Els termes d'Arenys de Munt ha estat un any més una gran festa i ha comptat amb una participació d'unes 1.500 persones entre les 4 curses que es realitzen. Enguany, la marxa popular s'ha modificat totalment. L'organització ha volgut renovar-la per fer-la més divertida. Hem fet un petit canvi per no fer els mateixos recorreguts de cada any i llavors en lloc de posar per un camí de cotxe que crèiem que no era tan divertit, l'hem fet passar per uns corriols diferents que més o menys passen pel costat d'on anaven, però són molt més divertits. A part, hem posat ninos, hi ha una persona disfressada de superheroi, repartint xutxeries amb els nens. Els guanyadors de la mitja marató en categoria masculina han estat Sergio Sánchez, Óscar Jiménez i Ángel Lamas, i en categoría femenina han estat Maite Urrutia, Regina Ana Mola y Elisenda Torruella. Bien, bien, muy corrible al principio y luego ya ha venido el trocito ese que era de piedra, ahí caminando y mirando para atrás, como llevaba un poco de diferencia, pues... Sí, bueno, a Sergio entrenamos siempre juntos, ya lo conozco, han salido a tope, yo me he salido regulando, me he quedado atrás y poco a poco he ido remontando. Durita al principio, kilómetro 9 al 12, muy dura. Muy contento, muy rápida. Y bueno, a mí me cuesta todavía las subidas, que hace tiempo que no hago este tipo de carreras. El recorregut molt xulo, era molt ràpid, hi havia, no sé, molts corriols, es podia córrer bastant, recuperar bastant. Pel que fa a la marató, en categoria masculina han guanyat Santi Peña, Jorge Gutiérrez i Carlos Galobardes, i en categoria femenina han guanyat Esther Cruz, Mireia Garcia i Anna Altarriba. A més és que és una marató que m'agrada molt, soc reincident de l'any passat i ha sigut un plaer córrer-la. M'ha costat perquè és la primera marató que faig tan ràpida. Jo soc de maratons que vas més lenta i més camines més. El recorregut, la primera part, bastant dura, amb el desnivell, però bueno, es podia córrer, el terreny no era tampoc massa tècnic, alguns corriols, i després la segon 21 quilòmetres una mica més corribles. A banda d'aquestes proves, també hi va haver la cursa xics, inflables, serveis de massatgista, dinar popular i altres activitats que fan de la marxa un esdeveniment esportiu de referència.